Avui tinc ganes. Tinc ganes de provar aquest joc que ja l'ha jugat tot Cristo, però jo no l'he jugat mai. Creia que seria molt frustrant i que em cagaria en tot, però necessito desfogar-me. Només s'utilitza l'espai. Per què? Ara ho veureu. Per què no et veus? Tu joc no es veu joc. Ara sí. Hi ha una cosa, vale? Que és el que... el joc consisteix en arribar a dalt de tot d'un lloc per aconseguir la princesa, val? I la denominació aquesta és una mica així, eh? There is a smoking hot babe at the top. Explica la llegenda que a la muntanya hi ha una tia que està bona. O sigui, això és la premissa, vale? Ja està. Tu també has escoltat la llegenda? Llavors, intenta anar a per la noia sexy. Si apreto l'espai fa aquest salt. Si l'apreto més, fa aquest salt. Val? I si l'apreto una mica menys, fa aquest salt. Vale, a veure, això s'ha de fer... Ja comencem bé, eh? Bé. Llavors has d'agafar les distàncies per arribar a dalt. Vale, he arribat a dalt. I ara, aquí puc veure què passa aquí dalt. Vale? Haig d'arribar a l'altra plataforma. Vale. Compte, eh? O sigui, això cada vegada es va complicant més. No, veus? Ja he tornat a caure. Això serà complicat, eh? Serà complicat. Ara, vale, a veure. Llavors, el tema és... Ara, vale, puc fer un salt mig. Puc fer un salt mig. Oh, veus? Torna baix. Això serà espectacular. Quan apretes i saltes has de tirar al costat abans de que salti. I ara torno a caure. Mira, torno a caure baix. Calla, tu. Però potser així no em passo tant. Veus? Vale, a veure. A més, no veus això. O sigui, has de saltar a aquella plataforma d'allà. La mare que em va parir. A veure, això és llarg, no? No. Ara. No! Val. Cago en tot! Ara. Val, a veure, llavors, el tema és... Has de saltar molt fluix. Ara, bé. A veure... No! I això ha de ser mitjà. Bé. I aquest pot ser llarg, no? Bé. Bueno. A veure, això suposo que ara... No! Vale. No! Hòstia, nen. Cau en tot! No! A veure. És que no! O potser haig de ficar-me una mica més cap aquí. Hòstia santa! Oh! Ui! No. No! Clar, és que aquí haig de fer un... Aquí l'haig de fer curtet perquè si no reboto contra dalt. Veieu? Ha de ser curtet aquest. Ui, quasi! La mare que... A veure, aquí haig de ser una mica més, llavors. Vale, bé. Uf! Val, ara has d'anar aquí dalt. A veure, això és llarg. Sí, val. Uf! Mira. Estem aquí. Vale, ara has de fotre aquí dalt. Que això crec que deu ser llarg, sí. Perfecte. I ara m'hauria de fotre aquí dins. Que aquest és... Mira, aquest el tinc. Mira. I aquest llarguet. Uf! Val. Compte, eh? Hi ha un nivell aquí, hòstia. Vale. No! Hòstia, santa. No! Em pensava que estava a un altre lloc. Aquest mitjà, vale. I aquest també... Ui, no! Hòstia santa, nen. No!
Hòstia santa. Aquí mitjà? No. Hòstia santa. No, tio. Vale, aquí has de fer-lo molt més curt, llavors. Aquí rebotes. Si tiro cap al costat, el que farà és un salt. La paràbola no començarà a dalt, sinó que començarà a baix. Llavors dona contra la paret. Uf. Que llavors aquest no tinc molt clar. Ah, mira, sí, però no arribo perquè jo no puc arribar a dalt i ara fer cap al costat. Ah, però potser... A veure, un moment. Ah, sí, hòstia, aquí sí. Val, doncs m'he empanat, No! No, tio. Hòstia santa. Bé. A veure. Uf. Val, aquí entenc jo que s'ha d'anar a aquella plataforma d'allà amb un llarg. No! No! Merda, no! No hi puc anar aquí, has d'anar cap a l'altra banda. Ah, val, espera't. Potser he de saltar des d'aquí baix, vale. Des de baix, vale. Clar, l'he cagat. No! Bueno. Hòstia, això com era? No, això no era així. Estic a baix de tot. Sí, a veure... Espera, et vaig a donar-li unes saludes. Què tal, com estàs? No em rendeixo, no. Lo de la buenorra d'arribar és una mica... Mora't, vell de merda. Espera, ara ja no... Oh! Escolta. Això ha sigut algo inesperat, val? Vale, jo crec que torno aquí, No. Tio, però... Hòstia! Bona. A veure. No! Bé. Val. A veure. Hòstia! No. No, espera. No volia això, collons. Que vaig... O sigui, has de tindre molta concentració. No, tio, de veritat, però si ja... A veure... A veure... Fill de... Si tot el rato estic... No! Val. Bé. De moment és el més lluny que hem arribat. No ambientillo. Vale, aquí és salt bèstia, no? Sí. Una altra pantalla. No! Me cago en la mare! Puto King! Ara no sé ni fer això. Ara no sé ni fer això.
O sigui, el meu cervell està anant cap enrere, diguem-ne. Podem fer-ho. A veure, però que acabo de... A veure, acabo de moure una mica el personatge cap al costat i ha caigut. Però què collons? Però què és aquesta merda? Mira, veus? A vegades a la vida, a vegades hi ha sort. I a vegades un cop cap a un lloc et porta cap a un altre, que és millor. Llei de vida. O sigui, et penses que no, però dones de cop contra una paret i aquella paret et rebota cap a una altra, que és la paret de veritat, la paret que et porta en el camí de la vida. O sigui, aquest joc, la mare que et va parir, aquest joc és una lliçó de vida. Uf. A veure, un moment, que crec que això va així. No. Bé. Merda. No. No, tio, de veritat. No. No caiguis tan avall. Fill de... Se m'està fregint el cervell. Me cago en la... Hòstia santa, la mare que... No, joder! A veure, senyor, digue'm alguna cosa. Què tal? Com... Tornem-hi. Vale. Que és que faig això... És que no... Haig de fotre-li molt menys. No, tio. No, hòstia. Escolta, però què collons? He fet el salt. És que no sé com arribar allà, tio. Oh! Sí! Vale. Sentiu? Sentiu el soroll de pau? El soroll sord? Això no em mata, no? O alguna cosa? Uf, aquí hi ha perill, Aquí hi ha molt perill, Uf. Vale, aquí sí que hi ha perill. Aquí sí que hi ha perill perquè haig de caure allà, si no baixaré rodolant. No, tio, de veritat. Però com el puc tindre tan pillat i de cop no tenir-lo? Vale. No! No! Vale, però encara no he arribat, saps? No, sí, clar. Què et va dient? Et va dient el cabron? Puto vell de merda. Molt vell de merda. Deixa de dir-me obvietats i coses. Això que tens a la cara és fang? O és una altra cosa? Puto vell de merda. És que tot el que diu aquest és una...